Molt bona tarda, arrenquem el torn de tarda d'avui, dimecres 12 de gener, i ho fem en marxa en un dels busos híbrids de la ciutat de Manresa. Maria Costa, bona tarda, avui fem història al torn de tarda. Primera connexió en moviment a dalt d'un autobús des del centre de Manresa, som ara al centre de la ciutat, i per parlar de la T-Jove18, una targeta que de seguida et mostraré i que serà la protagonista de la nostra connexió d'avui. Com ho veus, això, Maria, que comencem programa en moviment? Laia, doncs molt bé, d'entrada em sembla una molt bona iniciativa per promocionar el transport públic. No marxis, no baixis a la propera parada, que et volem retrobar d'aquí uns minuts en aquest torn de tarda, com dèiem, que comencem des de Manresa per conèixer aquest servei gratuït per a joves, aquest servei d'autobús interurbà. Un programa que farem parada a Vià per conèixer aquesta línia de subvencions per als esportistes del poble. També farem parada a Berga i anirem fins a Centelles, on hi acabarem amb una actuació musical. Tot això és el que ens espera avui al torn de tarda. El jazz clàssic és el protagonista del nou àlbum de David Vinyoles, Quintet. Avui al torn de tarda serem al seu estudi a Centelles amb el mateix protagonista per tal de presentar aquest nou treball que s'ha publicat recentment. Com dèiem, avui al torn de tarda. Molt bona tarda. L'edifici que veuen just darrere meu és l'antic edifici de la Farinera a la ciutat de Berga, que el 1996 va patir un fort incendi i les flames van acabar amb aquesta antiga fàbrica tèxtil de Cal Macià. 26 anys després, encara a dia d'avui, els veïns recorden aquella fatídica nit a l'entorn d'aquesta rasa dels Molins. I avui ho volem recordar al torn de tarda. Ens hi volen acompanyar? Sí? Comencem. Des del 4 de gener a Manresa, els joves que compleixin els 17 i els 18 anys podran accedir gratuïtament al servei de bus interurbà per moure's a dins de la ciutat. La Laia Cererols fa uns minuts ens ho ha dit, el primer programa de la història del torn de tarda a dins d'un autobús. La tenim allà mateix, que ens està esperant. Hem de dir, Laia, que abans, uns mesos abans, en aquesta mateixa temporada, l'Eric Calderé ja va pujar dalt d'un cotxe, Bona tarda, Maria. Doncs sí, l'Eric Calderé sempre fa història al torn de tarda, i avui a Manresa no volíem ser menys, i ell va anar en un cotxe, en una autoescola, fent una connexió, i nosaltres avui en un autobús. Som al carrer Guimarà, al centre de Manresa, i volem parlar d'aquesta T-Jove que estàs veient ara mateix, aquesta T-Jove 18, iniciativa de l'Ajuntament de Manresa, i per això ens acompanya el regidor de mobilitat, David Arón. Bona tarda. Hola, què tal? Bona tarda. Com sorgeix la idea de portar i posar en marxa aquesta T-Jove perquè els joves de 17 i 18 anys vagin amb bus? Val. Potser no és només una idea, són diverses idees. Per una banda, hi ha els joves, la necessitat d'ajudar-los a que es moguin per la ciutat d'una manera, bueno, més còmode i més amable, i per tant una ajuda per ells. Hi ha una idea també de sostenibilitat, no? Creiem que el factor generacional de que els joves creuen en la sostenibilitat i són el futur d'una mobilitat més sostenible, doncs és important. I l'altra és una visió de conjunt de tota la mobilitat de la ciutat i la descongestió del trànsit, no? I per tant, aquesta aposta per ells, perquè utilitzin el transport públic i el bus, en aquest cas, quan no puguin anar a peu per tal de fer els seus desplaçaments, doncs és la idea, diguéssim, global. La idea és que aquest sector de població comenci a fer ús del bus amb aquesta targeta, però que segueixi a partir dels 18. Correcte. Hi ha un títol gratuït a tota l'àrea de transport metropolità que és fins als 16 anys. Llavors aquí a la ciutat el que apostem és que arribi fins als 18. Val? Aquest títol és per la ciutat de Manresa i va en aquesta línia que tu comentes ara, no? d'un model que sí que voldríem, no? I és que els desplaçaments majoritàriament a la ciutat, en la mesura del possible, siguin a peu i siguin en transport públic. I per tant, els joves és una aposta de futur i un vot de confiança per ells, i això és una ajuda. Hem d'explicar que ara acabem de parar aquí al carrer Guimarà, però que seguirem en ruta. Com ha estat la rebuda per part d'aquest col·lectiu que té accés a aquesta T-Jove? Bé, creiem que molt bé. Val? Hem fet una campanya i la percepció que hem tingut inicial és molt bona. Hem fet un repartiment de més de 1.600 targetes, que és el cens d'aquests joves amb aquesta franja d'edat que tenim empadronats a la ciutat, i aquest repartiment es va fer durant el mes d'octubre i novembre. Tenim dades del mes de desembre i les dades de les que disposem d'aquests dies laborables, que són els que hem de comptabilitzar, que entenem que fan
majoritàriament a l'ús de la targeta, hem tingut pics superiors a 500 desplaçaments diaris. Estem parlant de més de 8.500 desplaçaments al llarg del mes de desembre, que és un mes relativament curt des del punt de vista lectiu, no? I tot està indicant que la petició de targetes, renovacions de targetes pel 2022 va en molt bon ritme. Això suposa pràcticament quasi un 6% dels usuaris que estan fent ús del transport públic en aquest moment a la ciutat. Per tant, les dades són molt bones, molt bones. Us esperàveu aquesta rebuda? Bueno, jo sóc optimista, som optimistes i esperàvem una bona resposta. Ara bé, una xifra concreta de dir doncs arribarem a tant o no arribarem a tant, no, però realment estem molt contents. La resposta i el retorn està sent molt bo. Fins i tot amb la campanya que estem preparant amb ells i amb el contacte que hem tingut amb algunes de les escoles i amb els joves, està sent molt ben rebuda, no? Perquè no deixa de ser per ells un incentiu molt gran, no? I una independència molt alta per tal de poder fer els desplaçaments amb els seus equipaments, amb les seves instal·lacions esportives, a les escoles, als instituts, amb els barris. Vull dir, és una ciutat que el bus és un instrument de transport molt, molt, molt ben valorat i, per tant, ells s'han incorporat amb més intensitat també d'ús. Òbviament, la gratuïtat és important, però jo penso que també hi ha una part de compromís per part d'ells, no? És una passa més dins el pla que té Manresa per anar cap a aquesta ciutat sostenible. De fet, fa uns mesos parlàvem en aquest programa també de fomentar la mobilitat a peu i avui ho fem en transport públic. Correcte, tots anem a peu. La majoria podem anar a peu. A partir d'aquí, segurament el següent mitjà de transport important és el transport públic, el bus, no? I la ciutat disposa d'un servei molt bo. Volem treballar amb aquests dos eixos de manera molt important, per descomptat que els altres modes de transport són també molt importants, no? I aquí hi ha un tema generacional. Aquest pla que comentes, aquest projecte de futur, s'ha de sustentar en que nosaltres, els adults, canviem els hàbits i canviem les rutines, però sobretot hi ha un tema generacional i els joves és la gran aposta. Els hem de deixar la ciutat el millor possible, però ells també l'han de transformar. I el fet de poder disposar d'aquest títol de 16 a 18 anys com una aposta pròpia de la ciutat de Manresa, jo crec que també per ells és un missatge d'un cert compromís i un retorn d'ajut per tal que ens ajudin a fer aquesta transformació progressiva, no la farem d'un dia per l'altre. I per tant, jo crec que el factor generacional és molt important. Tots els joves de Manresa que ens estiguin veient poden trobar informació a les parades d'autobús, també amb fulletons informatius. En quin moment està el servei de bus a Manresa? Perquè estem damunt d'un bus híbrid, per tant també seguim amb aquest camí cap a la sostenibilitat. Correcte. Mobilitat, sostenibilitat i joves és un bon triangle. I en aquest sentit, la mateixa flota, com dius, ara estem amb un bus híbrid. Aquest any 2022 fem la renovació de la meitat de la flota i disposarem pràcticament al final de l'any de 8 busos absolutament elèctrics, 100% elèctrics, que seran el 50%. L'altre 50% seran aquest tipus de model de bus híbrid i, per tant, disposarem d'una de les flotes, entre cometes, doncs, més modernitzades. En una ciutat de 80.000 habitants, doncs, creiem que és una aposta molt forta, no? Per tant, va en la línia i, d'alguna manera, evidentment, és un pla. Manresa, que avança cap a la sostenibilitat. Moltes gràcies per explicar-nos avui aquesta iniciativa. Tots els joves de Manresa de 17 i 18 anys que ens estiguin veient ja ho saben, que poden utilitzar el bus de manera gratuïta. I Maria, nosaltres seguim parats aquí al carrer Guimarà, però nosaltres seguirem la ruta en bus amb la Marta, que hem de tornar fins a la parada. Això t'anava a dir, espero que no hagis anat gaire lluny d'on has començat, Laia. Has dit més no, demà torna, el torn de tarda, que et volem tornar a veure. Gràcies, Laia. Fins demà. Compte-hi. El que volem fer ara és deixar la comarca del Bages i anar fins al Berguedà, concretament al poble de Vià, i és que l'Ajuntament, a través d'una subvenció, ha donat més de 12.000 euros a 10 esportistes que viuen al poble. Ho ha fet amb l'objectiu de promocionar la pràctica de l'esport i, per tant, donar-los suport. El que farem ara és parlar aquí en directe al torn de tarda amb l'alcaldessa de Vià, la Patrocini Canal. Bona tarda, Patrocini. Hola, bona tarda. D'entrada, moltíssimes gràcies per atendre'ns aquí al torn de tarda en directe. Alcaldessa, quan els veïns d'un poble reben aquesta notícia, suposo que ho fan amb les mans obertes, no? Sí, tant. Estan contents. Però, bueno, naturalment, el que aporta l'Ajuntament és una petita quantitat que és molt testimonial si tenim en compte el car que arriba a ser la pràctica de l'esport federat, perquè, doncs, a part dels entrenaments, hi ha molts desplaçaments per anar a les competicions
i realment les famílies han de suportar unes despeses doncs, que l'Ajuntament simplement hi dona suport i es posa al costat dels esportistes. Una iniciativa d'aquestes característiques, és la primera vegada que doneu aquest tipus de subvenció als veïns del poble? Sí, de fet és un tema que ja duiem en el programa electoral d'aquesta última legislatura i doncs realment ja estem al tercer any i tot just hem començat aquest 2021 perquè doncs volíem ser molt justos en el repartiment dels diners, volíem fer unes bases per les subvencions doncs, que fossin senzilles d'entendre, que fossin clares, que fossin transparents, que ningú es pogués sentir doncs, marginat. I realment ho vam treballar molt i doncs, no vam poder treure les bases fins a l'any passat, el 2021, però bé, més val tard que mai, diguem, i doncs que tots els esportistes que s'han beneficiat doncs, han estat molt contents. Alcaldessa, per qui no pugui conèixer el poble de Vià, és que Vià és terra d'esportistes o com va això? Sí. A Vià som un poble de pagès, però l'esport hi està molt arrelat i se'n practiquen molts i diversos. I doncs, sobretot el jovent, si té ganes de millorar una mica, de progressar en la disciplina que hagi escollit, doncs no li toca més remei que desplaçar-se doncs, al Bages o a Sant Cugat. Vull dir, realment, quan una persona doncs, ja va una mica més enllà de la simple pràctica de l'esport com a hobby, doncs aquests pobles de comarques estem en desavantatge. I va ser a partir d'aquí, observant que hi havia unes quantes persones que feien aquest esforç d'anar a entrenar 4 o 5 dies fora de la comarca, que havien d'alternar la feina o els estudis amb aquest entrenament i després doncs, les competicions que feien doncs, a nivell estatal o fins i tot a nivell internacional, doncs era clar que totes aquestes circumstàncies feien que l'Ajuntament es sentís obligat doncs, a donar recolzament a aquests esportistes. Fins a 10 esportistes, tal com comentava, per exemple, n'hi ha algun al cap, alguna modalitat, algun tipus d'esport o nom, sí, que ens haguem d'apuntar aquí a la llibreta per un futur, sí, potser esportiu. Tots al cap perquè realment doncs, nosaltres som un poble petit i ens coneixem tot i doncs, bueno, les disciplines que han obtingut la subvenció són gimnàstica esportiva, motocross, atletisme, ciclisme i una que es diu bòxia, que és poc coneguda, que és una modalitat que s'assemblaria a la petanca, però és practicada per persones que van amb cadires de rodes. I nosaltres, doncs, al nostre poble tenim tot un campió d'Espanya i doncs ens va fer molta il·lusió també doncs, poder-se posar al seu costat. I també doncs, estem contents perquè se n'han beneficiat gent des dels 9 anys fins als 55. Vull dir que hem agafat un gran ventall d'esportistes i realment doncs, els únics requisits que demanàvem és que estiguessin federats, que fossin doncs, gent empadronats a Vià i que fos un esport individual. I llavors, doncs bé, aquí es va fer un barem de puntuació i doncs anaves sumant punts si competies a nivell provincial, a nivell de Catalunya, a nivell d'Espanya, a nivell internacional. I llavors doncs, el màxim que es podia optar era 1.950 euros. I doncs realment, bé, si comptem els 10 esportistes, amb els 12.000 euros doncs, hi ha tot un ventall de diferents imports que han rebut cadascú doncs, en funció de les competicions que han fet i en quin àmbit doncs, les han fet.
Alcaldessa, parlava d'aquest esport, el box, i aquí mateix al torn de tarda en parlàvem, amb una iniciativa vostra al Berguedà. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al torn de tarda. Gràcies a vosaltres per l'interès. Bona tarda. El que fem és continuar a la comarca del Berguedà, concretament anem fins a la capital berguedana, i és que, si tirem enrere, el 2 de gener del 1996 cremava l'edifici de la farinera de Berga. Va ser un incendi molt important i molt recordat ara fa 26 anys. I de fet, d'aquest incendi, les restes encara en són visibles. El nostre company, l'Eric Calderé, ha anat fins al mateix escenari per rememorar tots els fets. Ho ha explicat en aquest reportatge. Doncs aquestes són imatges de fa 26 anys, en el moment àlgid de l'incendi que cremava l'edifici de la farinera, el magatzem, el vell molí i la fàbrica tèxtil de Cal Macià van desaparèixer a causa de les flames que estan veient i que van cremar bona part de la nit d'aquell 2 de gener de 1996. 26 anys després, aquest incendi es continua recordant entre els veïns que vivien en aquesta zona de la ciutat, i nosaltres avui també volem recordar com es va viure a la població. Per això ens acompanya en Vicenç Vegas. Ell en aquell moment era caporal del Parc de Bombers de Guardiola de Berguedà i ja després va venir al Parc de Bombers de la capital. Vicenç, bona tarda. Hola, bona tarda. Som darrere, de fet, d'aquest edifici emblemàtic de la ciutat. Encara quan hi passem a dia d'avui, recordem aquell fatídic incendi. Com es va viure aquí a la ciutat? Bé, jo conto que va ser un trasbals. A més, va ser un incendi gran en aquell moment, que n'hi havia, a la ciutat hi havia incendis, però no eren precisament un incendi gran com això, tipus indústria. De tota manera, jo no hi vaig ser en l'incendi físicament, però bueno, més o menys conec una mica doncs, què és el que podia haver passat i com va anar. L'edifici de la farinera, encara a dia d'avui veiem les restes, com dèiem, van ser aquests dos edificis que estem veient en pantalla. La farina doncs, va ser un dels ingredients que potser va originar aquest foc a causa d'unes obres, sembla ser. Sí, sembla ser que feien unes obres i alguna espurna de soldadura doncs, devia quedar per allà amb algun racó amagada, que són molt traïdores les espurnes, i van anar, doncs, van escalfant alguna cosa. Es diu que va caure amb unes fustes, no se sap segur, això són suposicions, i bàsicament l'incendi va ser d'estructura, però clar, hi havia aquí emmagatzemada farina, i això és una cosa que és una suposició, eh? La farina, pensem que no crema, i la farina crema. La farina compactada en un sac no crema. Si agafes farina i la tires en l'aire i hi ha foc, veurem que fa una flamarada com si fos pólvora. I per tant, si fallant l'estructura, com va fallar aquí, hi havia sacs de farina, si es van rebentar, si hi havia pols de farina, això va fer que incrementés l'incendi, provocant doncs, un incendi superior al que podia haver sigut, segons com. Incendi que, com dèiem, es recorda a dia encara d'avui. No sé, Vicenç, com és per tu, bomber ja jubilat, que n'has vist de tots colors, quan, no sé, quan passes per aquí recordes aquest, quan passes per Caral i recordes l'incendi que va cremar la muntanya, o també els fatídics incendis del 94, d'aquell juliol. Sí, exacte, el 94 precisament va ser l'any que jo vaig ascendir a caporal i va ser el meu primer gran incendi així forestal. L'incendi de Caral, jo no era bomber encara. Tot el contrari, vaig ser afectat perquè en aquells moments la meva esposa i jo portàvem el restaurant de Caral. Aquest incendi, doncs sí, el recordes, i a més amb l'estructura que ha quedat aquí. Acabem el programa d'avui des de Centelles, a Osona, per conèixer el projecte musical del bateria David Vinyoles, que acaba de treure un disc
acaba de treure el seu últim disc a la llum sobre jazz i en què, a banda d'altres músics, hi col·labora la jove cantant Rita Payés. Des del mateix estudi, des d'on es va cuinar o idear tot plegat, hi tenim el nostre company, en Guillem Sánchez, al costat del mateix David Vinyoles. Guillem, què ens aporta aquest disc nou? Bona tarda, Maria. Doncs li demanarem directament amb en David, que és l'expert, que jo no m'atreveixo a dir què aporta de nou aquest disc, perquè no tinc prou coneixement ni del jazz ni de la trajectòria d'en David, però, David, què és el que podem destacar d'aquest David Vinyoles Quintet que fa poc que es pot trobar i que es pot adquirir? Què podem destacar? Bueno, diguem que és el primer disc que edito sota el meu nom en formació de quintet, no? Llavors és un disc de jazz, inspirat en el jazz més clàssic dels anys 50-60, inspirat en les clàssiques formacions de quintet, i en el disc hi podeu trobar bàsicament, pues, això, composicions pròpies, algun estàndard, alguna versió, no? Un disc que estic rodejat amb grans músics de l'escena del jazz de casa nostra, no? Com en Pol Homedes, trompeta, el Miguel Fernández, el saxo tenor, el Joan Moner al piano i el Manel Fortià al contrabaix, no? De la manera com parles, David, és un disc que em sembla que genera molta il·lusió, i suposo que tenia moltes ganes de publicar-lo, oi? Sí, genera il·lusió, ganes de publicar-lo i ara ganes de poder-lo fer rodar i tocar-lo en directe, no? I ara mateix això, si és possible, tenim ja algun bolo confirmat, alguna cosa que es pugui dir? Sí, tenim el bolo de presentació a Barcelona, que serà el 30 de gener a les 7 de la tarda al Nota 79, que és un club de jazz de Barcelona. Aquest és el que tenim ja lligat segur, i que, si tot va bé, allà estarem amb moltes ganes de presentar-lo. David, aquest disc també és especial perquè físicament està construït d'una manera per, no sé si dir-ho així, fer una mica de reivindicació, oi? Sí, té un punt de reivindicació, per dir-ho d'una manera. Tots els discos estan etiquetats en braille, els he etiquetat jo, era una cosa que tenia ganes de fer en algun dels meus treballs discogràfics, i aquest ha estat el moment, diguem, no? A part d'això, doncs, l'edició en física està tota acabada per mi, tot el toc de color, tant el taronja com el blau, que hem jugat amb aquests dos colors, els he imprès jo amb les meves pròpies mans pintades, no? Per donar, doncs, un toc especial al format físic, no? Per fer-lo més especial encara. David, també suposo que molta il·lusió, moltes ganes de poder tenir la presència de la Rita Payés amb aquest treball, amb aquest àlbum. No sé si ja l'havies anat seguint, si l'has descobert ara. No, la Rita ja, tot i que és un jove valor, diguem, no? Però ja fa anys que li segueixo la trajectòria, que m'agrada molt com toca el trombó i com canta. I al fer l'arranjament d'aquest Ruby My Dare, doncs vaig veure claríssimament que era ella qui l'havia de cantar i posar-hi el solo de trombó, no? Ha costat molt fer aquest àlbum, fer aquest treball, perquè entenc que també en temps de pandèmia tot és una mica més complicat, que vegin la llum ara precisament a treballs que s'han creat durant aquests dos últims anys. Mira, aquest... he estat gairebé un any treballant amb l'àlbum, des que em vaig plantejar fer-lo, acabar d'escriure els temes, buscar els músics, gravar, fer les mescles, el mastering, etc, etc. Doncs he estat pràcticament tot el 2021 treballant-hi, no? I de cara a aquest 2022, a part d'aquests concerts i d'aquests bolos, a David, no sé si ha de venir alguna cosa més, i algun projecte més a la ment, que sempre suposo hi ha ganes de poder explicar. Aquest 2022, bàsicament, la intenció és presentar David Vinyoles Quintet en directe, seguir presentant el disc que vam treure fa dos o tres mesos amb Nucli Trio, i seguir girant amb el projecte que tenim amb el Sergi Sirvent, que és el Recreacions Tímbriques de Montpou a Bartók. Bàsicament, aquests tres projectes són els que estaré movent aquest 2022. Per tant, molta feina, David. Si et sembla, deixem que et col·loquis aquí la bateria, que és el teu instrument, per poder fer una mica d'improvisació ara al final, i aprofitarem per parlar també amb la Montse. Montse, molt bona tarda. Molt bona tarda. És diferent aprendre i tocar un instrument sense poder-s'hi veure, com també és el teu cas, és el cas d'en David? Bueno, jo vaig començar molt tard, vaig començar amb 40 a tocar,
I per mi la vista, la veritat és que és el menys irrellevant de tot. Crec que la música és un llenguatge compartit. Crec que és algú que s'ha d'aprendre de forma lúdica, especialment jo que m'hi dedico no professionalment, sinó com a afició. I crec que tot el que dona són alegries, bàsicament. D'aquest treball d'en David, què en destacaries també, Montse? D'aquest treball d'en David destacaria una grandíssima maduresa en els temes. I, o sigui, els arranjaments són bestials, els arranjaments que ha fet tant a Bolero com del Day of Wines and Roses, que és com una... A mi em recorda un tanguilló, no és un tanguilló, com és, David, un... Bueno, està inspirat en el que podria ser una soleà per boleries. Una soleà per boleries. M'agrada molt aquests arranjaments que ha fet i, especialment, m'agraden molt els temes originals nous que hi ha allà. Però vull dir que els temes són increïbles i en les versions ja veus també doncs, l'evolució i la maduresa d'un músic que porta més de 30 anys de trajectòria. Perfecte. Maria, nosaltres ho hem de deixar aquí. Si et sembla, hem d'acabar escoltant en David, que per això també hem pogut venir aquí a l'estudi. Ens acomiadem ja fins demà amb moltes més connexions i moltes més històries. Moltes gràcies, Guillem. I tant, moltíssimes gràcies per acostar-nos a aquest nou projecte de David Vinyoles. Com sentíem nosaltres, i tornem demà puntuals a 6:45 de la tarda, al torn de tarda. No volem marxar sense escoltar un petit fragment d'aquest nou projecte de David Vinyoles.